Bueno, vesprades. Seguim en la quarantena esta. Què anem a fer? Tot siga per el bé de tots. I anem a la toma 5. Música de pasillo, toma 5. I ja vos direm un dia què va passar en la toma 1. Perquè no ho sé ni jo, però bé. Bueno, anem allà. Vale, maestro. Gràcies. S'acabó. Demà més.